aquest govern tindrà tolerància zero contra tot tipus d'oferta il·legal d'allotjament turístic als nostres barris i a les nostres ciutats. Per tant, serem inflexibles. Inflexibles, com no pot ser d'una altra manera, a l'hora de dedicar-hi esforços, recursos, per tal d'assolir doncs, aquest objectiu de garantia, de tranquil·litat, de descans i de convivència per a tota la ciutadania. Continuarem doncs, no només atenent les demandes, sinó també sent a desenvolupant una recerca activa de tot de tot allò que considerem que pot, que pot existir a la ciutat en clau d'il·legalitat, i a més a més també demanar canvis, com, com també deia, doncs, en la legislació actual,